cap a classe al tren i resulta que he rebut un missatge que el profe no podia venir perquè tenia el fill malalt i he pensat, ostres, doncs ja que vaig de camí vaig a Sjoring a veure la pedra i bueno, està caminant com 20 minuts. Fins aquí, des de l'estació. I això és la pedra. O sigui que se suposa que això és un monument, no? Nacional, no sé, tio. Doncs sort que no he vingut expressament per veure això, perquè, no sé, no tenir molt valor històric o geològic, no sé, però a mi em sembla una mica puta merda. Però bé, sap que ja la puta pedra i un forat. Faig la volta. Vamos a la pedra. Foto el camp, si no, no agafaré aquí a les 11 cap avall. Ja voldria perdre-lo perquè si no després he d'agafar passar al cap de 2 hores o 1 hora. El proper tren passa a les 11:41. He d'esperar 2 hores, tio.